La Setmana Santa Marinera, festa d'interès turístic nacional i la segona més important de la ciutat de València, ha viscut un dels seus moments més importants i multitudinaris amb la celebració de la processó general del Sant Enterrament del Divendres Sant. Es tracta del segon dels actes col·lectius d'aquesta celebració més que religiosa, en la qual han participat més de 4.500 persones. I és que en aquesta processó, amb una gran expectació i com cada any, han eixit les 31 germanors, cofraries i corporacions que integren la Setmana Santa Marinera, amb les seues imatges, trons andes, personatges bíblics, creus guia i bandes de música i de cornetes i tambors, a més de la presidència eclesiàstica i autoritats civils, polítiques, religioses i militars. Una processó de més de 5 hores de durada i que ha tornat a omplir els carrers marítims de la capital del Túria de solemnitat, fervor i públic.